L'empresa amb seu a Barcelona, Nicefruit, ha aconseguit crear un procés físic, és a dir, sense additius, pel qual es poden congelar fruites i hortalisses durant 3 anys i que al descongelar-les mantinguin les mateixes propietats, tant de textura com de forma, aroma o sabor. En el cas de la carn o del peix, totes les proteïnes, per exemple, que menges a la carn, estan a la fibra. Però clar, a la fruita, totes les vitamines, nutrients, el sabor, està a l'aigua que porta la molècula. Amb la qual cosa, en el moment que perds l'aigua, has perdut el sabor, has perdut les vitamines, has perdut els nutrients, has perdut tot. El nostre procés el que fa és, per primera vegada al món, que tu puguis congelar la fruita i quan la congeles no es trenca l'estructura. Han rebut el certificat de Silicare, que verifica que el sistema no afecta les propietats de la fruita. Nicefruit demostrarà la qualitat del seu producte congelat al Saló Alimentari 2014, que del 31 de març fins al 3 d'abril aplegarà a Barcelona a més de 3.800 empreses del sector alimentari. Alimentari és una magnífica carta de presentació i cada mes resulta que és una plataforma a nivell europeu i mundial, perquè ve gent de tot el món, doncs vam considerar que era el moment oportú per fer el llançament oficial, per dir-ho d'alguna manera, del nostre projecte. Entre els 230 nous llançaments d'aliments i begudes que es produiran al Saló Alimentari, hi haurà la nova gamma de Torrons Vicenç, empresa de Gramunt amb 7 botigues a Barcelona. La innovació i la creativitat, aquest cop de la mà del xef Albert Adrià, permet a l'empresa catalana acabar amb l'estacionalitat d'aquest producte. Cada any tenim moltes novetats i un dia parlant amb l'Albert li va agradar molt la idea, i li agrada molt el tema del torró i les possibilitats que té el torró, i vam crear i vam desenvolupar aquesta línia, que aquest any l'ampliarem més pels Nadal. Aquest són, és el torró de Barcelona, d'Albert Adrià. Fent aquest tipus de torrons, que són postres, el que intentem és estacionalitzar el torró, i per això podem tindre botigues com aquestes on la gent pot vindre a comprar torró tot l'any. No? El Saló Alimentari se celebra cada 2 anys a Barcelona. Enguany es preveu que el visitin 140.000 persones, amb un impacte per la ciutat de 170 milions d'euros.